El Badalona ha caigut derrotat a la tanda de penals contra el Sant Boià en la primera de les semifinals del torneig històrics. L'afició que s'ha donat cita al municipal de Guinardó ha pogut presenciar un partit força igualat en el que el Badalona ha dominat la possessió però no ha pogut materialitzar les seves oportunitats. Els d'Albert Càmera buscaven accedir a la final per tal de guanyar els 6è torneigs històrics. Francisco Javier Pérez Bueno ha assistit a les bandes per Rastrero Ordóñez i Molina Page. Recordem que podeu seguir tota la informació del torneig dels històrics a través de Twitter, en el nostre compte de Twitter i també a través de la xarxa a internet amb el nostre web oficial torneghistòrics.cat. Tota la informació del torneig dels històrics a la xarxa gràcies al Departament de Premsa 2.0 de l'organització del torneig dels històrics i també gràcies a l'organització del Futbol Club Martinenc. El Badalona ha començat el partit dominant l'esfèrica. Els homes dirigits per Albert Càmera intentaven pressionar la sortida de pilota del Sant Boià i sortir amb velocitat cap a l'atac. Però, tot i acostar-se en perill fins l'àrea vermella, els escapulars no aconseguien perforar la porteria defensada per Marc Ramírez. Ferron es mostrava molt actiu per la banda dreta i Méndez Canario enviava el seu xut per sobre del travesser. Primer partit així, amb minut, i si quedessin empatats, A pilota aturada, el Badalona també generava perill, com demostra aquesta rematada del central Pablo Gallardo. Ferron, per la seva part, seguia pujant per la banda dreta i rebia faltes contínues dels defensors del Sant Boià. Les coses, però, no acabaven de rotllar i al final dels primers 45 minuts el marcador reflexava un empat. Ja a la represa, el Badalona ha centrat els seus esforços en penetrar a l'àrea vermella per la banda dreta. Tot i així, les centrades de Robert Simón i Ferron no acabaven de trobar una rematada entre els tres pals. Mentre els escapulats seguien sense trobar opcions clares de gol, el Sant Boià es dedicava a esperar la seva oportunitat per sortir a la contra. En aquesta acció, Marcos es veu obligat a intervenir per evitar el gol. Minuts més tard, Jordi Martínez ho provava a la sortida d'un córner, però es trobava de nou amb Marcos. Albert Càmera feia entrar a Manolo Bueno i a Joan Grassa en un intent per avançar-se en el marcador. L'ex del Mallorca ha disposat d'una bona ocasió, però el seu xut ha estat massa fluix. A un minut del final, el Sant Boià ha disposat d'un penal a favor, però Jordi Martínez ha estavellat la pilota al pal. L'empat final obligava ambdós equips a jugar-se el pas a la final a la tanda de penals, davant del deliri de l'afició del municipal de Guinardó. Tant el Badalona com el Sant Boià s'aplegaven al mig del camp amb Jordi Martínez com a protagonista. El veterà davanter havia deixat escapar una oportunitat única de classificar els seus. La tanda de penals va començar amb els vermells molt serens. Grassa, en canvi, va fallar la primera pena màxima dels escapulats. El Sant Boià, però, feia els deures i fins i tot Jordi Martínez, amb empentes i rodolons, va anotar el seu penal. Jordi Ferron no s'ho creia. L'avantatge del Sant Boià es va mantenir fins que Manolo Bueno va fallar el penal decisiu. El Badalona s'acomiadava dels històrics sense haver perdut cap partit.